Estàndard contra col·loquial. Avui parlarem de l'imperfet d'indicatiu. Avui ens centrarem en alguns de la segona conjugació. Creure, creia. Dir, deia. Dur, duia. Fer, feia. Riure, reia. Traure, treia. Veure, veia. Per què este vídeo l'hem nomenat estàndard contra col·loquial? En l'imperfet d'indicatiu, en un registre col·loquial, en ma casa com a mínim, sempre hem elidit alguna vocal. Jo creia, jo crea. Jo deia, jo dia. Jo duia, jo duia. Este igual. Jo feia, jo fea. Jo reia, jo ria. Jo treia, jo trea. Jo veia, jo vea. Com podeu veure en este temps verbal, probablement la major part del País Valencià elidix alguna vocal. En la literatura clàssica sempre s'ha escrit esta I, ja siga Y o I llatina. Per això normativament ho escrivim tot. Ara bo, encara en falten tres que també acaben en ella. Caure, queia, jaure, geia, seure, seia. En el primer cas, en ma casa hi hagué un desplaçament de l'accent i la iaia pronunciava caia, la qual cosa no concorda en els altres. Pot ser influït pel castellà. El problema de geia i seia és que en el meu entorn caigueren en desús. Recordeu que feia no es pronuncia jo feia. I tu, com ho pronuncies en la teua localitat? Au, cacau.